Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo del Repte Experimenta. En aquest vídeo us explicarem com fer l'experiment i com realitzar-lo. En aquest farem un líquid no nocturnià fluorescent. Som-hi doncs, comencem! Necessitarem per fer aquest experiment és mitja ona de tònica, més específicament 33 centilitres. Després, farina de blat de moro, més coneguda com maicena. D'aquesta necessitarem 330 grams. Després utilitzarem un bol per fer la barreja i una cullera per barrejar-ho. També, finalment, farem servir una llum ultravioleta. Ara sí, comencem. Per posar-vos en situació, el fluid fluorescent no newtonià és un fluid al qual, depenent de la pressió que hi apliquem, la seva viscositat canviarà. És a dir, per exemple, en aquest cas, la seva viscositat augmentarà i tindrà propietats pròpies d'un sòlid, tot i així sent un líquid. Per fer-ho, barrejarem la farina de blat de moro amb la tònica, que afegirem a poc en un envàs transparent i un cop fet això, ho barrejarem. Però les propietats del fluid fluorescent d'on surten? Doncs bé, la tònica té un ingredient anomenat quinina, que aquest, al irradiar-se amb llum ultraviolada, té propietats fluorescents. Perquè el fluid sigui fluorescent, el que farem serà irradiar-lo amb llum ultraviolada. Al fer servir la llum ultraviolada, estem irradiant el fluid, la qual cosa fa que sigui fluorescent i que emeti llum blava. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel I was scared of dentists and the dark. I was scared of